avui. Avui estic molt content. Sí. Estic molt content perquè avui ve de convidat l'única persona que ha sigut president del Parlament Europeu, ministre d'Exteriors d'Espanya, i, atenció, ha estafat també per un príncep nigerià. Un aplaudiment per Josep Borrell! Ei! Què tal? Bona tarda, Josep! Què tal? Com estàs, tio? Molt bé, gràcies. Abans de començar, deixem un aclariment. A mi no m'estafó ningú príncipe nigeriano. Era una web de brokers anglesos. Ja, i com es deia la web? thisisnotanestafa.com. Sí, com ho saps? Tu també vas pillar? Josep, no sé si saps com funciona la ruïna. Sí. Això funciona que la gent veniu aquí i ens expliqueu la vostra anècdota més patètica i nosaltres ho pengem a xarxes i després ens fem rics gràcies al teu patiment. Llavors, quan vulguis, tens alguna ruïna que explicar-nos, no sé. Bueno, a veure, amb tants anys al PSOE de ruïnes en tinc moltes. Però mira, quan jo era ministre de Pedro Sánchez vam fer servir una aplicació per espiar terroristes contra 65 independentistes! Però eren terroristes? No! Que va, eren uns fills de puta separatistes. Que és mucho peor. Total, que nos pillaron con el carrito de helado! Josep, no sé si... Vull dir, esperàvem algú potser una mica més divertit. Més divertit? Sí, en tinc una de molt divertida, és del verano pasado. A veure. Havia un porrón de negritos que querían saltar la valla de Melilla. No, és que no sembla que sigui la ruïna espera, que expliquem... Espera, no, Tomàs, no. Espera. No. Entonces, los negritos llegaron hechos papilla a España y la Guardia Civil, dejó que la polimorita se los llevara a Marruecos otra vez. Y el Marlaska va y lo niega. Y la BBC va y los pilla. Y yo, what the fuck? A veure, nosaltres... Duríssim. És que aquí no sé si has entès el concepte, que és que ha de ser algo divertit, potser una ficada de pota... Ah, una ficada de pota, si tu vols una ficada de pota. Val, jo tinc una ficada de pota molt bona, me la va explicar el general Galindo. Ja sé qui és, ja sé qui és. No, però jo crec que tu penses en el senyor Galindo amb una escopeta, però no és això, em sembla, eh? Oi que no? No va per aquí. No ho sé què has dit. No, sigo? Endavant, sí. Em fa una mica de por, però bueno. Resulta que querían secuestrar a un dirigente de la ETA. ¿Cómo? A ver... ¡Y se equivocaron! ¡Y los tíos, hijos de puta, le sacan la capucha y dicen ¡ahí va la hostia! ¡Este tío no es de ETA! Y llaman al Barrio Nuevo, los muy cabrones, y dicen ¡ministro, ¿qué hacemos? ¿Nos lo cargamos? És que... No és la línia... Jo pixo, literalment pixo, perquè m'has literalment... marcat una bocheta. Vale. No és la línia del programa, em sap greu, Josep. Tinc una molt bona. L'última ja, eh? Perquè bueno, no sé. Com vulguis. Ara sí. Està el senyor X amb una pala en una mano i un sac de calç viva a l'altra mà i diu... Por consiguiente... gràcies, Josep Borrell, gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a tots.